ara totes les angles. Ja la vol pujar amb la boia. Tècnica de suyo con boia. Saps què fa? Sí, el que passa és que jo ho he fet més per adaptar. Pues ara veuràs com una boia. Serà bé aquesta? No, no. Com ho veus? Vale. A l'aigua. Sí, va. Espera. Sí, va. Espera, jo dono enrere. Espectacular. Ah, qué bien. Ah, clar. Logo, hi ha un tema. Ara m'he recordat, sí. Què fàcil. ¿Qué? Tens raó en pausa. Ah, sí, el empalme. Pica molt!